Crec que la creixent desafecció de part de la població catalana respecte d'elements estructurals del model de repartiment territorial del poder a Espanya ha donat lloc des de ja fa més d'una dècada a successius intents de pacte i acord dintre de com ara es diu l'ordre constitucional. Tots ells, un darrere l'altre, han acabat fracassant. En el seu penúltim estadi, estos intents van culminar en la pretensió de consultar a la pròpia ciutadania de Catalunya sobre el seu desig de seguir sent part o no d'Espanya, en la manera de les consultes realitzades no fa tant de temps en països com el Quebec o Escòcia. La cosa va acabar realitzant-se al marge de les institucions i en aquests moments hi ha diversos dirigents catalans condemnats penalment per haver ajudat o col·laborat amb la realització del mateix. Segons s'ha construït el relat, totes i cadascuna de les pretensions que han anat plantejant successivament les institucions catalanes estaven senzillament més enllà del debat i de la discussió ordinària política. S'ha traslladat al terreny del dret la responsabilitat de legitimar una absència de voluntat de cessió i negociació que en el fons, senyors i senyors, és la política. La utilització del recurs de la legitimitat constitucional ha provocat i segueix provocant una confusió dels plans jurídics i polítics en el debat sobre el que, com els agrada dir, desafiament sobiranista. El govern espanyol està a punt de perdre una oportunitat una vegada més i està a mercè d'una onada d'espanyolisme feréstec i estúpid. Recordeu els crits de "a por ellos oe". Això és la deriva constitucional en la que està immersa l'estat espanyol. Acabdillada en aquest cas, i ahir el PP, no sé si des de dins o des de fora, per l'extrema dreta. S'omplin la boca sobre la democràcia i la legalitat. Però de quina democràcia en parlen? De declarar un estat d'excepció amagat? Quina legalitat i quina democràcia és la que és incapaç de dialogar i que envia 3 de 4 antidisturbis de l'Estat a Catalunya per silenciar un poble que només demana expressar-se? Front a la repressió i l'estat de setge del govern espanyol, Catalunya mostra civisme i gent que es llança al carrer per reclamar no ser independents, sinó votar. D'altra banda, és inconcebible que per traure rèdit polític l'Estat estiga gastant-se milions en construir la seva pròpia pel·lícula de l'Independence Day. Respecte al Tribunal Constitucional i la Fiscalia, només felicitar-los per l'entrega, rapidesa i efectivitat del seu treball. 4 anys per a declarar la suspensió o alçar la suspensió cautelar de lleis autonòmiques, però en aquest cas estan treballant moltíssim, inclús ens hem assabentat que poden treballar de guàrdia. Gràcies. Tant de bo foren així amb la corrupció, amb el balafiament i l'estafa que han provocat els últims governants d'aquest estat. Per tant, nosaltres votarem a favor i demanem el compromís de les forces d'esquerra i democràtiques, dels que creuen en la democràcia, dels que teuen en el seu partit a l'extrema dreta. Evidentment, només podem esperar el no. De la resta de companys us demane un sí a favor de votar.